On treballo hi ha un arbre ple d'abelles i borinots. Jo en sóc al·lèrgica i m'han dit que les abelles són una espècie protegida. Què podem fer per treure-les? Les abelles, per entendre les que fan mel, estan protegides, molt protegides, de fet. Clar, si estem parlant de que les abelles fan un rus com un lloc concret i donen problemes, hi ha un sistema per portar-les cap a un rus i, per tant, ja els especialistes en apicultura ja ho tenen clar i ja hi van. Clar, si el fet és que hi ha un arbre que, perquè està florit, perquè té pol·len, per no sé què, i van els insectes, és una mica complicat, perquè el que no podem fer és maltractar-les, deixeu-m'ho dir així, eh? No podem, com es feia fa molts anys, eh? Abans s'agafava i es fumigava un arbre perquè hi havia insectes.